Caminant, de Jacint Verdaguer. Mig segle fa que pel món vaig, camina que camina, per escabrós viarany, vora el gran riu de la vida. Veig anar i veig venir les ones rodoladisses, les que venen duen flors i alguna fulla marcida. Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes. De les que em venen damunt, quina vindrà per les mies? Una barca va pel riu, d'una riba a l'altra riba. Fa cara de segador, la barquera que la guia. Qui es deixa embarcar mai més torna a sa terra nadiua i es desperta a l'altre món quan ha fet una dormida. Barcareta del bon Déu, no em faces la cara trista. Si tanmateix vens per mi, embarca'm tot de seguida. Lo desterro se'n fa llarg, cuita dur-me a l'altra riba. Que mos ullets tenen son i el caminar m'afadiga.